do ba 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 do boo do a boo ba do boo boo. Que aquests nens tenen ja el primer escable de la A do taula. ba do ba do a do ba do ba do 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 Vinga, conteu. a do ba do Quants han portat? Aquí n'hi ha un. a do ba do ba do Puntuació doble de lletra. Dos. Ai, a do ba do ba do a do ba do ba do ba do puntuació a do ba do ba do doble de paraules. Vale, però haureu de comptar aquesta. També. Aquí n'hi ha 8 abans i més aquesta no. No. Perquè aquí hi ha... Perfecte. Vale. Avantatges de l'Scrabble educatiu. Progrés en matemàtiques i càlcul mental. El premi, més el premi, quan era? 19 més 6, 25. Més 50, 75. 75. Molt bé, nois. Ei, felicitats, Ajudant els nanos a formar paraules i molt engrescats que els tenim. Són els fitxiners? Sí, us han vingut les fitxes molt bé, A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do.